Jo també he tingut complexos quan era més jove. No m'agradaven les meves cames, no m'agradava la forma del meu pit, no m'agradava la meva alçada i sempre que em veia les fotos m'estimava més no mirar-me. Ara amb el temps, quan veig aquelles fotos, em veig bonica, em veig proporcionada, em veig juvenil. Llavors, per què no m'agradava? El problema era la no acceptació del meu propi cos. Amb el temps vaig entendre que el cos és la nostra primera casa i que hem de cuidar-la i atendre-la com a tal. I si hi ha cosetes que ens poden millorar, evidentment, doncs posem-s'hi, però no vulguem tenir el cos d'una persona que no som, d'una persona que no som nosaltres. Aprenem a estimar el nostre cos. Aprenem a estimar-nos.